La mare diu que la brossa és un tresor, que tot allò que llancem perquè ja s'ha gastat o perquè està vell té encara molta vida. N'hi ha prou amb donar-li una altra oportunitat. Per exemple, aquest diari vell, si es recicla, pot acabar sent una llibreta, una capsa de cereals, una bossa de paper i després un llibre. I així no s'acaba mai. És maco. És veritat, la brossa té molt valor. És un tresor. Nosaltres hem de fer els deures també. Els pares ja ho fan. No costen gaire aquests deures. És molt fàcil. Per començar, hem de llançar menys coses. Això no vol dir acumular porqueria. Vol dir aprofitar les coses fins al final i no fer servir coses que realment no necessitem. La mare m'ha ensenyat un truc. Abans de llançar una cosa, pregunta't: n'estàs segura? N'estàs segura? Els pares, per exemple, no necessiten bosses de plàstic al súper. Per què les haurien de necessitar si tenim el cabàs? Però sobretot el que hem de fer és triar la brossa que generem. El pare ahir em va dir: M'acompanyes a llançar la brossa? I el vaig acompanyar, esclar. Tenim uns contenidors molt a prop de casa, però jo crec que el que fem en realitat amb la brossa no és llançar-la, sinó tot el contrari, fer que torni a servir. Li donem una segona vida. Si això és llançar-la, només l'hem de seleccionar i separar i deixar-la en els contenidors de colors. I ja està. Uns senyors amb uns camions molt grans la recullen i se l'emporten a unes fàbriques especials. I allà converteixen el vidre vell en vidre nou. El plàstic vell en plàstic nou. I el paper vell en paper nou. Potser aquest diari ho és. I de les restes de menjar se'n fa adob per a les plantes. La brossa no es llença, es transforma. I del que queda encara poden treure electricitat. I fins i tot un material per fer carreteres. Al final, tot allò que no s'ha pogut aprofitar ho embalen, ho posen en antigues pedreres, ho cobreixen en terra i planten un bosc. Un paisatge nou! Quina bona idea! Deu fer falta molta gent per fer totes aquestes coses. La mare diu que nosaltres hem de col·laborar fent el primer pas. Si nosaltres no comencem per seleccionar i separar, això no funciona. És necessari que tots hi participem i ho fem possible. I és tan fàcil. Té raó la mare. La brossa és un tresor, encara que també
pot ser moltes altres coses, com una nau espacial, no?